Hola, què tal, com esteu? Aquí Laura Clemente, la Clencultura, com va tot? Doncs avui us dono la segona part de les dones i els llibres de dona, que doncs, com hi ha tants que no acabaríem mai, no? Ja tinc aquí una muntanyeta davant meu i us aniré dient llibres que se m'acudeixen per temes, també, perquè també no em vaig a tema fantàstic, a tema Jane Austen, que per mi és una gran escriptora i sempre, encara que no sigui, no parlem de feminisme exactament, sinó de literatura de la dona, però també va ser una gran lluitadora, ja ho sabeu, aquesta gran escriptora, no? I bueno, com estem nocturnes també, que estem ara de nit, doncs també un contingut una mica més nocturn també sorgirà. O sigui que s'ha de tenir en compte també la gran del fantàstic, la gran autora del fantàstic, on trobeu un munt de llibres d'ella, que és Úrsula K. Le Guin, i etcètera, etcètera. Vale? Llavors, sobretot, estem a Ona Cultural, em podreu escoltar segurament aquesta setmana per Ràdio Estafrancs i Ona de Sant Segur, Ona de Sant Seguríssim, i doncs això, seguim amb aquests continguts de literatura. Si ens anem a literatura fantàstica, doncs comencem per la gran, no? la reina del fantàstic universal, que és Úrsula K. Le Guin, en traducció de Blanca Busquets, il·lustracions de Maria Picasso i Piqué. La podreu trobar amb un munt de llibres meravellosos a Raig Verd, la nostra editorial d'aquí Nostrada, i que està dirigida per una dona, que és Laura Huerga. O sigui que us recomano moltíssim aquesta col·lecció de la gran del fantàstic. I anant-nos per un llibre que m'ha agradat molt també, que és preciós, és un viatge, i ens acostem a la primavera, i també per la primavera també el recomanaré, és Ritos de primavera, de Carmen Romero Lorenzo, una creadora jove que ens ve d'Andalusia, i que vaig gaudir moltíssim amb aquest llibre. Tinc ganes de tornar-lo a llegir, perquè és un gaudi meravellós de bruixes, que justament ara també parlarem després de més bruixes. I aquest llibre és fantàstic, però parla de bruixes, unes bruixes doncs, molt captivadores. I anant-nos de les bruixes a les fades, ens anem amb Laura Gallego, la creadora valenciana, l'autora valenciana, amb Todas les hades del reino, que no sé ja per quina edició deu anar, i que és una autèntica preciositat de llibre, que us recomano moltíssim. I ara, doncs, passant del fantàstic... No, encara no passem del fantàstic. No. Ens anem encara estem encara al fantàstic. I ens anem ara a una autora encantadora, també, que està publicada per una editorial que també té nom de dona, perquè és Edicions Sec, i la porta Alicia Gili, la gran Alicia Gili, i és una editorial que m'estimo molt, que és molt present al fantàstic en català, i també al bizarro en català, etc. I és aquest llibre, doncs us recordarà una mica Blade Runner, i és L'androide que podia estimar, de Sònia Boix. Molt interessant. Aquí, i a més també tenim per aquí que apareix el Concili Fetiller, que és un concili de dones molt especial, creat també per Edicions Sec, i Alicia Gili, etc. I també us recordo, dintre del Concili Fetiller, doncs el recull del Concili Fetiller, les cròniques del Concili Fetiller Arcana, que és del Concili Fetiller. O sigui, és diversos artistes, Hi ha homes i dones aquí darrere del Concili Fetiller, i també trobem, parlant de Sònia Boix, trobem Somni d'un solstici d'estiu de Sònia Boix. O sigui que aquí també trobeu l'autora, i teniu a Sílvia Armanguer, teniu a Ferran d'Armengol, teniu a Edgar Cotes i Argerich, que també us hem recomanat per una altra banda, i que té un llibre publicat per Editores del Delicte, que us vam comentar l'altre dia, L'arrugall de la vall fosca, de Toni Herrero, David Gómez, també, amb el conte de la Pelegrina,
La setena espasa de Mercè Bagaria Mellado. Disculpem que abans de l'Edgar Cotes no s'ha dit La car vol car. És un títol molt, molt bo. Pensarem a més autors i autores. Arnau Folch, que és un gran de lo que són les llegendes, les rondalles, no? I teniu dos reculls interessantíssims publicats per Hemenaute. Ràtzia a la fantasia d'èpica catalana. Sergi G. Oset, amb Plany i Sarment. Cròniques perdudes de Catullier. I abans no us he dit el nom del Noctiluca Bardoguer de Sílvia Armangué i de Ferran d'Armengol, L'última sang. Vale? Molt bé, superinteressant. Les cròniques de Concili Fetiller Arcana. O sigui, anem també amb aquest concili de bruixes. I parlant de bruixes, vinga, ens anem a les bruixes ara. I en les bruixes, que jo sobretot les que m'agraden molt són les bruixes bones, lògicament. I en bruixes bones doncs podem trobar coses molt interessants, com és Keila Missen, que en Keila Missen tenim un filó. Amb aquesta escriptora bruixa fantàstica, doncs tenim amb Keila Missen el Manual de Màgia Moderna. Està en castellà, Manual de Màgia Moderna, Rituales y consejos para la vida diària. Publicat, tots aquests llibres de Keila Missen estan publicats pel segell Kepler d'Ediciones Urano. Magia lunar, conviértete en la sacerdotisa de las 8 lunas, d'acord? I ara un que m'ha vingut a les mans fa molt poquet i que està fent presentacions ja, i entre poc parlarem amb Keila Missen, que és el botiquín de la bruja, ¿vale? El botiquín de la bruja que ens porta molts remeis. Ja heu sentit parlar, que jo us ho he recomanat per Instagram i per Twitter. El herbario mágico, o sigui, pociones, hechizos y rituales con plantas, de Keila Missen. I com tot això és molt terapèutic, també ens anem a Teràpia del color, també publicat per Kepler, de Nina Ashby, guia pràctica per connectar amb el poder curatiu i transformador dels colors. És molt bonic aquest llibre. I ara, per tema terapèutic, ens trobem amb Whitney Bowe, amb Christine Loberg, que ens parlen de piel radiante, intestino sano. Vale? Això és molt important per mi, perquè estic amb els budells. Mira, demà justament me'n vaig a fer una gastroscòpia, o sigui que això m'anirà molt bé, aquest llibre, Menos consejos y más probióticos. Un programa per cuidar la pell des de dintre. Urano, també publicat per Urano. Urano s'encarrega molt d'aquests tipus de llibres. I ens arriba també d'Integral, amb Ana Sibel y Bea Campos, que ens parlen del sobrepeso emocional. Mantén una relació sana con tu cuerpo i la comida. És molt interessant, perquè tenir aquesta relació sana, no? De que som el que mengem, no? I llavors tindrem menys problemes en tots els sentits. És fantàstic aquest llibre, és molt terapèutic. La dieta alcalina, que és com podem tenir menys acidesa en moltes coses, no? Un equilibri àcid-base, amb de Josefina Llargués, a la que vaig entrevistar a una cultural i que és una gran de la cuina i de la nutrició. Josefina Llargués, publicat per Coma Negra, aquest llibre. I parlant de pell, també tenim de la doctora Yael Adler, amb il·lustracions de Katia Spitzer. Tot és en clau de dona, com veieu, són tot creadores, són tot investigadores, científiques, etc. Cuestión de piel, todo lo que no sabíamos sobre nuestro órgano más extenso. També publicat per Urano, aquest. D'acord? I ara ens anem a, com us havia dit, el tema Jane Austen. El tema Jane Austen, que us recomano tots els seus llibres, lògicament, doncs ens anem a 2 llibres que ens arriben en la col·lecció Indicios, i que és una col·lecció molt interessant. I un d'ells és
de Ana Casanovas, la nueva Jane Austen. Una novela actual que rinde homenaje a Persuasión, ni més ni menys, de Ana Casanovas. Aquesta, crec que és la col·lecció, és d'Umbriel Editores, també d'Urano. I Jane Austen en la intimitat, que és de la col·lecció Indicios, i crec que també aquesta col·lecció està també dintre d'Ediciones Urano. Però és la col·lecció Indicios, sí, exacte, també està dintre d'Ediciones Urano. I aquest Jane Austen en la intimitat és de Lucy Worsley, és una biografia de la vida quotidiana de l'escriptora i la seva època. Una cosa al·lucinant per les amants de Jane Austen. I ara ens anem a autores anglosaxones. I com no, me'n vaig a Lucia Berlin, que a mi m'agrada moltíssim, amb Manual for Cleaning Women. Crec que Almodóvar estava fent una adaptació d'un relat d'aquest recull fantàstic. El manual per les dones de la neteja, no sé, ara no recordo en quines editorials el podeu trobar en català i en castellà, crec que ho podeu trobar en les dues llengües. I també vull recomanar continguts en anglès. Aquesta és una edició que a mi m'agrada moltíssim, de Picador, amb un pròleg, amb 4 words, que es diu en anglès, de Lydia Davis. La veritat és una meravella, Lucia Berlin. Almenys la podeu trobar en castellà, jo crec que en català també. Després ens anem a Alice Smith, la gran Alice Smith. Teniu totes les seves estacions, tot això està publicat a Ratchberg. Alice Smith té una exclusiva Ratchberg en català i us recomano molt, amb traducció de Dolors Udina. I, com no, també teniu Noia troba noi, que és una delícia, també, i també està en traducció de Dolors Udina. Una gran de la literatura també anglosaxona, Alice Smith. I un llibre en anglès, que no sé si està traduït, i us recomano molt, que és Night Beach. Sí, no vull traduir-ho perquè si no parlarem malament, en canvi en anglès tot sona més suau, ja s'entén una miqueta que us ho estic dient. De Rachel Yoder, una autèntica revolució de llibre, i per això he dit que ens posàvem una mica nocturnes. Night Beach, fantàstic llibre. I ara ens anem al teatre, passem pel teatre un moment, i tinc un text meravellós que està publicat per Ediciones Mutis, volia dir. Aquesta editorial que dintre de poc és l'editorial del Festival Mutis i que dintre de poc arriba al Festival Mutis, dintre d'un mes, més o menys. Menys d'un mes. Crec que les lectures dramatitzades ja arriben el 23 de març, o sigui que ja arriba el Festival Mutis, li queda molt poquet. Doncs és un text d'Anna Barceló en el que us anireu de viatge al fons marí, és una autèntica meravella de llibre, i es diu Apnea. El títol és ja molt motivador. El pròleg està, ni més ni menys, el prologuista és Juan Mayorga, imagineu-vos quin gran del teatre, i és un descobriment del Mutis que ha estat molt interessant, aquesta apnea preciosa, amb il·lustracions d'Anna Mesa del Castillo. Un llibre diví. Dintre de poc tindrem un llibre d'Eugenia Clever, ni més ni menys, que tinc moltes ganes que el presentin. És una autora meravellosa, Eugenia Clever, una amiga, i que està fent una feina fantàstica també per al Festival Mutis. I dintre de poc presentarà a Ediciones Mutis un llibre d'ella. I ara ens anem a llibres d'adolescents, però que podeu llegir gent més gran, perquè us recomano molt que els llegiu. Són molt interessants. I doncs és la col·lecció de Xènia, perquè són llibres per una bona educació de la noia adolescent. Vale? Per exemple, ara tinc aquí les mans, Xènia, estimar no fa mal. Una cosa molt important, tant per noies, per tota l'adolescència, noies, nois, etc., per estimar bé, estimar de forma sana. És un llibre fantàstic. Com no, sempre aquesta gran de la literatura juvenil, que és Gemma Pasqual i Escrivà, la escriptora valenciana.
I ara ens anem a una altra escriptora que a mi m'agrada molt, que també treballa molt juvenil, que és Muriel Villanueva. Muriel Villanueva, que és valenciana també, dues autores valencianes, he triat per parlar d'adolescència, i és un llibre que ens parla d'una noia que ha passat càncer. El Premi Carlemany del 2017 i és Ruth, sense H. Fantàstic, publicat per Columna. L'altre, el de la Xènia, la trilogia de la Xènia, que ha sigut un exitàs, està publicat per Barca Nova. I parlant de dones joves, aquí ara passem a una autora jove, és Maria Litsch, i és un llibre, un poemari preciós, No te acabes nunca. Doncs no és tan jove, aquí m'he confós. És que jo la feia més jove. No és tan jove, no. Però bueno, ara ens passem a la poesia, i ja està. Hem fet el pas a la poesia, perquè justament parlaré també de Sònia Moll. I llavors aquest llibre, disculpeu, que se m'ha caigut, aquí estas coses del director, doncs és un llibre preciós, jo la vaig entrevistar, està publicat per Espasa és Poesia, vale? I doncs la veritat és que, i a més les il·lustracions, que són de Paula Bonet, ni més ni menys, una altra valenciana boníssima, il·lustradora, amb uns aiguaforts preciosos que podeu veure a la portada i la contraportada del llibre. La veritat és que és una delícia poètica. Publicat, això, com Espasa és Poesia, com us he dit. Ja no sé per quina edició deu anar, per això. I ara, anant-nos a una editorial que m'encanta, ja sabeu que és Godall Edicions, Matilde Martínez, doncs un llibre preciós de Sònia Moll Gamboa. Jo el tinc en castellà, però l'original és en català. I és Ideu en algun lloc, de Sònia Moll Gamboa. Jo el tinc en edició bilingüe, en traducció al castellà d'Helena Lázaro Ruiz, Entre dones va tot. I és una autèntica i al·lucinant, llibre al·lucinant de poesia. Sònia Moll per a mi és una de les grans i us ho recomano moltíssim. També està dintre del recull feminista que vaig parlar ahir, Flamarades sortiran, antologia de poesia catalana feminista, amb selecció i edició a cura de Maria Antònia Massanet, que l'entrevistaré aquest dijous, o sigui, el 7 de març, el 8 de març, el 7 de març, estava dient-ho bé, previ al 8M, amb pròleg d'en Meri Torres Francès. És un recull fantàstic d'antologia de poesia catalana feminista, publicat també per Godall Edicions, que vaig comentar ahir. I ara ens anem a dues autores anglosaxones, també, que m'havia faltat dues autores que jo volia comentar-vos, i quan he parlat d'anglosaxones no poden faltar. Free Love, Amor lliure, de Tessa Hadley, una meravella, de llibre, que jo us recomano moltíssim, que ens parla d'una dona i la història d'amor que té, i doncs més en el context de l'època que tracta. Us vaig comentar també una altra autora que és... veieu que no la trobo ara? Doncs sí, la trobo. Sally Rooney, vale? Beautiful World, Where Are You? Vale? Crec que és l'autora de Gent Normal i crec que també el trobeu, segurament que deu estar traduït també, vale? Aquest fantàstic llibre de Sally Rooney, una gran autora irlandesa. I ahir va estar Rebecca Mackay aquí de visita a Barcelona. Jo no vaig poder ser-hi, us ho he recomanat moltíssim i us he recordat que aneu-hi. Jo, com estava malaltona, no vaig poder ser-hi, però espero poder parlar amb ella a través de les xarxes, que és una autora encantadora. Està publicat el seu últim llibre, que ara us dic quin és, perquè us ho vaig recordar molt per xarxes, i està publicat en castellà per Sexto Piso Editorial. De moment ara té tots els drets als seus llibres en castellà, i en català per Periscopi, que també té el dret dels seus llibres en català.
I ara mateix us recordo el títol, que us ho vaig recordar ahir també, però com fa molt poquet que ha vingut i és molt recent, us ho dic de seguida. Vull fer-te algunes preguntes, d'acord? Doncs que és l'autora dels optimistes, els grans optimistes. I ara ens anem, abans de marxar, doncs anem al manga, amb una autora jove, que és Zeniko Sumiya. Bueno, jove, i jo us dic jove i després el millor és una mica més gran, però anem a fer joves a la gent, no anem a posar edat per la joventut, no? Anem a treure aquesta etiqueta també. Està publicat per Distrito Manga. Gràcies, Richie, en llibres. És una sessió de Richie Llibres, però que hauré de tornar-li. I és 5 segundos antes de que la bruja se enamore, de Zeniko Sumiya, publicat per Distrito Manga, una autèntica delícia de manga femení. I parlant de Japó, també el Japó sempre recordem que és el país del zen, y Mindfulness para vivir en paz y armonía, de T.D. Rowan, el pequeño libro de la paz interior. És un llibre preciós, però la veritat és que moltes vegades a Occident el que ens manca és aquesta pau interior que tenen molta gent oriental, no? I aquí ens ajuda molt aquest llibre per agafar aquesta pau interior d'aquesta autora, que crec que és, no sé si és irlandesa, crec que sí. La veritat és que ara mateix no hi caic, si és irlandesa o no, ara us ho dic. Està publicat també per Urano, aquest llibre. I ara, doncs, la veritat que no veig el seu origen, però bueno, anglosaxona segur. I té altres llibres fantàstics també per treballar el tema dels mandales, etc. I l'art a casa. O sigui que també en clau de dona podeu trobar moltíssims llibres de wellness, no autoajuda, no? Sinó que seria d'autoconeixement, molt interessants. I abans de marxar, també llibres sobre les feminitats, també que són molt interessants. A veure si us pot trobar algun aquí, que sempre tinc uns quants aquí de capçalera. I sobre maternitats també. Però maternitats sí que el tinc en alemany i jo traduir-vos el títol em costaria que no horrores, perquè no sé quin títol posar-vos. És el problema, que no sé quin títol posar-vos. I ara mateix, és allò que busques un tema i no surt, a veure si ho trobo, sobre dones, sobre maternitats, perquè estic organitzant molt a casa els llibres i ara no en surten aquests llibres. Casualitats de la vida, Ara mateix no en surten. Però mireu, m'ha sortit La vampira també, publicada a Barcanova, el del Jo Llibre, de Gemma Pasqual i Escrivà, que és una autèntica meravella dels sentits, perquè ens parla de la vampira a Barcelona i ens explica unes coses superinteressants. En surt també una gran de la novel·la negra, que és Maria Sardans, amb l'Àngel Negre, publicat a Llibres del Delicte, i us recordo el recull el llibre Elles també negregen, de novel·la negra, d'autores que normalment no escriuen novel·la negra, que està publicat per Llibres del Delicte, també. I ja crec que un altre dia ja continuo amb més autores. No acabaríem mai, la veritat, de llibres en clau de dona. I m'agrada molt parlar de totes aquestes, perquè és fantàstic, no? Parlar de literatura en clau de dona. I una altra que m'agrada molt a mi, dues més que m'agraden molt, són Laura Agost, l'autora mallorquina, qualsevol llibre d'ella. Us recordo La cosina gran, que és un llibre meravellós, i Roser Amills, amb un llibre sobre Asha, que va ser la dona que va fascinar a
Walter Benjamin, Amor de direcció única, però que aquesta dona meravellosa, doncs, Asha Lassis, va ser, com Lua Andrea Salome, molt més que una inspiració. O sigui que fem un homenatge a aquelles muses, entre cometes, que van ser molt més que muses, i que van arribar molt més lluny del que ens ha arribat per canals normals, ja m'enteneu. O sigui que havien transcendit molt més aquestes grans dones. Doncs, bueno, hem fet un bon recorregut literari. Laura Clemente, Ona Cultural, la Clencultura.